Càritas alerta no només de la manca de pisos de lloguer, sinó també de les habitacions per compartir. És la demanda d'atenció que més creix per l'entitat i sempre per part d'usuaris que a la fi han aconseguit firmar un contracte de feina. Un 80% dels usuaris del Servei d'Acompanyament en Drets Fonamentals ho fan per problemes d'habitatge. Ha millorat la situació laboral de la majoria d'usuaris, però tot i tenir contractes amb sous de més de 1.000 euros, no troben casa. Començam a sentir que hi ha gent que relloga habitacions, despis que té llogat, només per pernocta, posant un nombre elevat de lliteres i provocant un amolentament de persones. No tenim actualment els dos pisos socials en el 100% d'ocupació, però hi ha demandes moltíssimes i s'està valorant aquestes setmanes. El bisbe de Menorca ha demanat conscienciació a les administracions de l'illa per regular l'habitatge. Ho ha fet durant la presentació de la memòria de Càritas de l'any 2016. També s'ha explicat que s'ha aconseguit que en els darrers 3 anys els ingressos propis s'igualin als ingressos per subvencions gràcies a les vendes de mestral i també a les donacions d'herències de particulars. Creu que sentirà com Càritas pot administrar bé uns estalvis o uns recursos que ell al llarg de la seva vida havia anat estalviant i després ho confia en una entitat com Càritas. Això també, mira, és una cosa que cridem, bueno, sempre fem una crida. Càritas va atendre 1.784 persones el 2016, una xifra lleugerament superior respecte de l'any anterior per la posada en marxa dels seus serveis als pobles. El perfil són dones espanyoles de més de 45 anys amb fills.